Jo crec que no és teoria, jo crec que és real, és a dir, sobretot en televisió o en ràdio, mitjans que tenen capacitat d'incidir a tota la societat, quan tu fas una feina quotidiana de valors o de continguts en una determinada línia, això acaba quallant, no? És a dir, si no fos una eina de cohesió social, per posar-te un exemple molt obvi, la marató no seria possible, la mobilització social en un moment donat, no? I jo crec que efectivament ho són. Una altra cosa és com els utilitzem, no? I com els utilitza cada operador públic-privat a l'hora de fer els continguts. Fan la mateixa pressió tots els agents que treballen en la nostra societat, siguin polítics, institucions, organitzacions cíviques, etc. El problema és quina és la capacitat real d'arribar a triomfar en la pressió, diguem, no? És a dir, de quina manera nosaltres administrem la pressió. La pressió ha d'existir, perquè els mitjans són l'únic espai on, en una societat complexa com la nostra, finalment les iniciatives de tots plegats poden veure reflectides. Aleshores, aquí és com nosaltres administrem la pressió, com equilibrem institucions del tipus que sigui, que tenen la capacitat d'arribar a nosaltres amb més facilitat que no pas una organització més petita o de l'àmbit social, no? I aquí és la sensibilitat del mitjà a l'hora de equilibrar aquesta pressió en benefici d'aquest equilibri, no? I no sempre ho sabem fer. Aleshores, moltes vegades la iniciativa social es veu mal representada perquè, lògicament, la institució que legítimament ens representa a tots, que és el Parlament i, per tant, la classe política, té més presència, legítimament, insisteixo, perquè els polítics són els nostres representants, i, per tant, moltes vegades es diu és que només parlen de política, és que només surten polítics. Perdoni, els polítics són els representants que triem a les urnes. Una altra cosa és que hi anem a les urnes o no hi anem, però nosaltres ens hem dotat d'unes institucions que ens representen i, per tant, quan un conseller parla de sanitat és aquell el responsable de la sanitat del país. Per tant, ha de tenir una incidència pública superior a la que pugui tenir el director d'un hospital o d'una ONG, no? Perquè aquella persona ha estat triada per fer aquella feina de responsabilitat col·lectiva, no? Però aquest equilibri no sempre és fàcil. Jo crec que en el sector públic sí, jo crec que en el sector privat no. Jo crec que tenim un dèficit claríssim en la professió d'un element que és constitutiu del nostre ofici, que és la responsabilitat social, i crec que aquí tenim un dèficit molt fort, és a dir, tenim un dèficit en la consciència del periodista o del comunicador, del realitzador, del productor, de l'ofici vinculat a la societat. És a dir, un metge té molt clar que quan està davant d'un pacient no pot badar, i quan hi ha un error la comunitat s'altera, no? En el periodisme no hi ha aquesta consciència, en general parlo, sempre hi ha particularment i un sector que és l'excepció, no? Però crec que ens falta consciència social i segurament d'això en som culpables des de les mateixes universitats, que no hem dimensionat prou bé tots els continguts que fan referència al rol que els mitjans tenen en la nostra societat. Els pares, els operadors, nosaltres som responsables en la programació de que en horari protegit els continguts que hi surtin tinguin la suficient confiança i això de que els nens i els pares són els únics responsables, escolti, no, a mi em donen una llicència per exercir aquesta responsabilitat, per tant, que ningú es tregui el mort de sobre, vull dir, tots els que fem programació infantil, tots, públics i privats, haurien d'estar compromesos amb això, no? Perquè el risc de cremar etapes d'evolució, per exemple, és altíssim. Els pares han hagut de dimitir de moltes de les responsabilitats que tenien, perquè la societat exigeix que tinguem fills, perquè ningú tal, però la societat exigeix que tots treballem, la societat exigeix que triomfem, parlo de l'escala de valors, la societat empenya les mares i els pares a estar tot el dia lluitant per ser els primers, per tenir èxit, per estar a primera línia, no? I tothom estem en una carrera ad infinitum cap a no se sap on, no? I alhora ningú vol baixar del carro de tenir fills perquè més socialment interessa i perquè alhora és legítim i tots tendim a voler-nos reproduir, sobretot per tenir una mirada optimista cap al futur, no? I no hi ha temps al dia. Hi ha 24 hores, 8 les necessitem per dormir, n'estem treballant moltes i els pares busquen mecanismes per intentar dur aquesta vida que ens porta a deixar els fills en mans de tercers,
penjar responsabilitats a persones que no som els mateixos pares, hiperactivar-los amb activitats que segurament no seria desitjable que tot el dia estiguessin fora de casa amb el cap contínuament traslladant continguts d'una banda a l'altra. És a dir, tots plegats estem fent un mal paper, no? Vull dir, el nen jugant una estona a casa tranquil, sense cap pressió, no sembla que sigui la dinàmica habitual, i això, que jo ho he viscut de nena, sense necessitar que la mare estigués o el pare estiguessin allà damunt meu per veure què feia, s'està perdent. S'està perdent perquè a més ens sembla que si nosaltres estem en aquest circuit de competitivitat sistemàtic, els nanos també hi han de ser. Potser ens estem equivocant, saps? Perquè hi ha una cosa fonamental que és els valors i la felicitat que a vegades no s'aprèn amb activitats extraescolars, que això s'aprèn amb un altre tipus d'activitat i de comoditat, tranquil·litat mental que no els hi donem, no? Jo vaig anar des de ben petita, havia de tenir 5 o 6 anys, fins als 13, fins que ja la colònia ja no admetia, diguem, a les colònies de l'Orfeó Lleidatà, a Tirvi, al Pallars. Jo tinc molts records d'aquelles colònies i de la diferent convivència que s'estableix fora del col·le amb nens que no són de la teva escola i del teu àmbit en una colònia o en un esplai, no? Jo també havia anat a l'esplai, menys temps, perquè jo era molt tossuda amb el tema dels estudis i tal, i molt obsessiva amb això, i per tant els esplais de cap de setmana m'atabalaven i no hi entrava gaire, però en canvi amb les colònies sí, no? I veig que els nens d'avui van més de casals, tot està més adaptat a circumstàncies segurament més funcionals dels pares que no pas de les necessitats dels fills i a les pors dels pares. Els pares ens fa por, perquè en general s'està traslladant una miqueta, segurament una excessiva temença a l'autonomia dels nostres fills. Jo tinc la sensació que és, sense cap mena de base científica, que els pares d'avui estem aprimant l'autonomia dels nostres fills, perquè ens sentim culpables, perquè no estem amb ells, i quan estem amb ells hi estem massa a sobre. I aleshores les colònies és un moment en què tu els dius 15 dies cap allà, no? I no tindràs contacte. Jo recordo que només trucàvem a casa un cop als 15 dies. I era una sensació de dir, escolta, jo ara soc persona independent en aquest grup, no? I això ho estem perdent, però jo crec que per un sentit nostre de la responsabilitat o de la culpabilitat, ja no sabria dir-te. Clar, tenim també problemes. Jo crec que abans, quan arribava l'any, els nanos anaven al col·le, els caps de setmana feien alguna activitat, però entre setmana estaven més a casa fent els deures o jugant amb els germans o no sé què, i aquells recursos econòmics que les famílies tradicionalment dedicaven a les colònies o als esplais, allò sabent que a l'estiu invertirien uns diners en allò, ara se'ls han gastat amb el lleure, amb les activitats extraescolars entre setmana, no? I aleshores arriba l'estiu i dius, és que em porto l'anglès, el no sé què, la música, la dansa, el no sé quantos, el tal, el qual, el trivium i no sé quantes coses fan, perquè jo ja m'he perdut, perquè el meu porta una dinàmica diferent, i clar, arriba l'estiu i és que no queda un duro perquè vagin enlloc, no? Perquè les famílies pateixen d'aquest estrès, no? Llavors, crec que el lleure el tenim una mica mal entès. O sigui, el lleure, què és el lleure entès com a joc, com a joc sense una finalitat estrictament competitiva, formativa al límit, és a dir, anglès, activitats de futbol que facin... Tots són aprenentatges complementaris del que fan a l'escola, en comptes de ser una cosa completament separada, ho hem deixat de prioritzar i al final no saben jugar. No ho puc entendre, o sigui, no té cap lògica que s'encarregui anàlisis per dir com són els periodistes que escriuen cada dia articles d'opinió i que cada dia retraten ideològicament, lògicament, perquè si són articulistes d'opinió el que fan és explicar com veuen les coses. Per tant, saber que un periodista era crític amb el tripartit, però si això llegint aquell article ja es veia, algú ha cobrat per dir això, perquè aleshores hi ha gent que té molta sort si li encarreguen aquest tipus d'informes, perquè s'ha de tenir molta sort perquè t'encarreguin un informe per dir això, no? Vull dir que no s'explica.